Després del foc, la cendra encara crema i al seu pas no ha quedat viu ningú. Han mort de nou les serres d'Agullent, la font maciana i l'ermita de Sant Vicent, la penya alta i la del Torrater, el bancal redó, el pla de les vinyes i viverets, el barranc de Bocairent, el de Tarongers i Massarra, el pla de Llobregat, el de Quincaller, la penya roja, el barranc de l'Àguila, el barranc de Palacios, l'alt del Carlistes, la Soterranya, Galindo, l'Escanerola, el corral de l'Arasila, Riello, Ponce, tants puntats, jo més alts, plans i barrancs han quedat orfes. Que els ulls, quan passes pels trasquilons, que ara són les sendes i camins, no saben on mirar per no cegar-se de tanta pena. I hem perdut molt, i hem perdut tant, que el nom del nostre poble en part s'ha cremat, s'ha cremat. Maleïts per sempre, allà on vagin, allà on parlen, allà on visquen, aquells que ens han cremat. I ara som cendra, i sobre la cendra creixerà tot nou. Creixerà l'espígol, la pebrella i el timó, el cepè i el romer, l'argilaga, la coscolla i el fenoll. Després creixeran la carrasca i el pi, El rode i l'auró, el fred, el llidoner, la miel garrofer. No penseu que ens han vençut, un poble que és pobre i essent pobre mai es deixa vèncer. perquè des del barranc Aspre fins a Postpelat, Passant per la Vall Seca, el pla de Cimes i Camellons, els cabezos de Navarro i Tiridant, El barranc gran, el de Morera, Gorgorròbia i Bencenill, l'alt de Figueroles i Sant Esteve, el barranc de la Puríssima, el Cabeço Gran. Som poble, mai es deixa vèncer. I tenim com a sang l'aigua del Poblar, que es transforma en artèria quan rega tota la vall. I tenim com a sang l'aigua del Poblar, que es transforma en artèria quan rega tota la vall. Hem nascut de l'Horta i el secà, vivint sobre aquesta terra, que els camps i els bancals la seua vida ens han donat. No mirem cap enrere, només mirem cap endavant, però si volem seguir sent poble, no mirem al altre costat. I no podem deixar enrere les nostres muntanyes, barrancs i plans, ni els tresors que amaguen, ni els que es mostren a cada pas. Si aquesta terra tot ens ha donat, si és la que ens ha vist néixer, tenim un deute com a societat en ella. Ara toca unir forces, treballar tots junts. Les muntanyes que ara són orfes, demà seran l'ombra dels nostres fills, l'herència dels que som ací.